tancant. I si aquest cicle de la crisi es tanca contra els treballadors i les treballadores i contra els sectors populars, anem a un període de que la crisi serà el pa de cada dia. La precarietat que estan vivint en aquest moment els treballadors i les treballadores es cronificarà, serà diària, serà constant. I per tant estem discutint com es tanca el cicle. I en aquest final de cicle s'han de prendre decisions adequades. Per tant, el partit hem de discutir també, la gent comunista ha de discutir, la gent que està per la transformació, que creu que el capitalisme no és la millor societat del món, ha de discutir com participem en aquest tancament de crisi. Donar-li al debat electoral un contingut més profund, un contingut més estratègic. No estem només parlant d'eleccions, estem parlant de la vida dels nostres fills i dels nostres nets, de quin món els hi deixem, de si podran treballar o no podran treballar, si podran accedir a un habitatge o no podran accedir a un habitatge. I nosaltres, com a revolucionaris i revolucionàries, hem d'aixecar el llistó. No podem només parlar si tindrem o no tindrem un ministre al govern. Aquest és un tema secundari. L'important és si les polítiques que es faran des dels governs seran a favor dels treballadors o seran en contra dels treballadors. Si les polítiques que es faran des dels governs faran que les classes populars de barris com aquest visquin millor els propers 5 o 10 anys o visquin pitjor. I per tant, per això som revolucionaris, companys i companyes. No som ovelles que anem a votar un partit polític. Som gent que té cap, gent que pensa, gent que té un projecte i hem d'intentar participar políticament aixecant el debat polític, donant-li al debat polític un contingut que no el trobarem en altres formacions polítiques, fins i tot de l'esquerra amiga. Ja no parlo de la dreta, que el que vol és destruir-nos i empitjorar les nostres condicions. Per tant, aquest és el paper d'un partit comunista. És un paper d'escola, és un paper d'estratègia, és un paper d'ideologia, és un paper de pensar els propers 5, 10 o 15 anys de la nostra vida. I per tant, el partit és imprescindible en aquest moment. Dir-vos, amics i amigues, que no podem permetre que aquest cicle de canvi que es va obrir es tanqui en fals. La monarquia, la gran banca i els grans partits del sistema, el PSOE, el Partit Popular, Ciudadanos, volen la restauració del que funcionava abans del 2008. El 2008 li van moure les cadires, el 15M va sortir al carrer per aparèixer nous moviments polítics. A Catalunya, l'espai sobiranista ha posat de dalt baix la política catalana. La pregunta és, per què ha servit aquesta lluita si ara entre el PSOE, el PP i Ciudadanos amb la gran banca i el gran poder tanquen aquest cicle de crisi i tornem a la política tranquil·la, la política previsible, la política del model bipartidista en què en vez de ser PSOE-PP ara serà PSOE, PP i Ciudadanos. El gran exemple el tenim a Europa. Sabeu que es van fer unes eleccions al Parlament Europeu, que el Partit Popular Europeu va tenir un resultat molt menor i que el Partit Socialista també. En molts llocs van pujar els liberals encapçalats per Macron, el president francès, que té una aliança amb Ciudadanos. Sabeu el que hem fet? Un repartiment de les institucions europees, del Banc Central Europeu, de la Comissió Europea i de totes les comissions, amb el que es diu una mesa camilla, on estava sentat Macron en nom dels liberals, on estava sentada Merkel en nom dels conservadors i on estava sentat Pedro Sánchez en nom de la socialdemocràcia. Van decidir que entre ells s'ho repartien, però que l'Europa de capital és la que guanyava. Aquest no és el model que volem per l'estat espanyol, ni és el model que volem per Catalunya. Volem que la finestra d'oportunitat i la finestra de canvi segueixi oberta. Volem trencar amb aquest sistema que va, d'alguna forma, acompanyar els 40 anys de la transició i que forma part de la Constitució espanyola, i volem que aquest canvi sigui en benefici de les classes populars i dels treballadors. Acabo amb una darrera reflexió.
aquest moment de canvi possible, aquesta finestra d'oportunitat de que les coses canviïn, evidentment nosaltres la volem obrir o la volem mantenir oberta amb els treballadors i treballadores del conjunt dels pobles d'Espanya. Amb la gent com nosaltres que pateix aquesta crisi i que pateix el puny del capitalisme en el conjunt dels pobles d'Espanya. Però la situació catalana, la situació que avui viu Catalunya, és una aliada d'aquests treballadors, d'aquestes treballadores i d'aquests pobles d'Espanya, a pesar de que l'hegemonia de la dreta en molts d'aquests indrets ha fet que es miri el procés català de reüll com un problema que s'ha de tancar. Però el procés català, al costat dels republicans i les republicanes espanyols, dels treballadors i treballadores que militen a comissions obreres o UGT al conjunt de l'Estat, el procés català és un aliat, perquè la crisi que viu l'Estat espanyol té diverses potes. És una crisi social i econòmica, sens dubte. És una crisi democràtica. Avui els que manen representen poc a la gent que hi ha per baix, però també hi ha una crisi territorial pel tipus d'estructura que té l'Estat espanyol. Nosaltres, els comunistes catalans, sempre hem defensat que tenim un projecte que és social i que és nacional. I és nacional perquè és social i és social perquè és nacional. Quan es van crear les comissions obreres de Catalunya, els nostres camarades fa 40 anys van crear la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Vol dir que perquè a Catalunya puguem fer política hem d'entendre que la fem des de l'esquerra, amb la bandera social, però també amb la bandera de que som una nació i que tenim un projecte per al conjunt de Catalunya. No ho fem incompatible, no ho confrontem, ho juntem, i gràcies al que ho juntem, la història dels comunistes i de l'esquerra transformadora catalana sempre ha conjuntat un projecte de transformació social amb un projecte de transformació nacional. Aquells o aquelles que vulguin trencar aquesta història, aquells o aquelles que vulguin caminar trencant aquesta tradició obrera i nacional s'equivoquen profundament. Qui a Catalunya no sap fer política amb un ull nacional i amb un ull social no farà política. Serà un corpúscul de la història i no entrarà a connectar amb la majoria dels treballadors i de les treballadores d'aquest país que es diu Catalunya. Siguem fidels a la nostra tradició, a pesar de les contradiccions, a pesar de les dificultats. I hem d'entendre que molts treballadors i moltes treballadores de Catalunya ploren quan veuen a la Carme Forcadell a la presó. I davant d'això, nosaltres, com gent d'esquerres, com gent sensible, no podem mirar cap a un altre costat. Hem d'entendre que aquesta també és la nostra lluita. Igual que nosaltres, sense embuts a la boca, hem de criticar si el govern de Catalunya fa retallades i no està a l'alçada de la demanda de la gent del nostre poble, sense embuts i sense problemes, però no dissociant una cosa de l'altra. Acabo. Passaran els anys, passaran molts anys, i com he dit abans, hi haurà líders polítics que apareixeran i desapareixeran, i marques polítiques que apareixeran i desapareixeran. Però la tradició del SUC, la tradició dels comunistes i la tradició dels revolucionaris, que va molt més enllà del SUC, que té a veure amb la història del PUM, del SUC i de tanta gent que ha lluitat per aquest país, seguirà. Estigueu orgullosos i orgulloses de ser comunistes, de militar en un partit comunista, i dins el partit tants debats com facin falta, tantes discussions com facin falta, però contra el partit mai aixequem la mà. Moltes gràcies, endavant a la lluita. Molt bé, Joan. Molt bé. Molt bé, Joan.